Dissabte a les 11 del matí es celebrà finalment el casament de l'any. L'esdeveniment es va saldar amb un gran èxit organitzatiu, fruit de molts mesos de feina. Durant les darreres setmanes de setembre, l'activitat s'havia intensificat als principals escenaris del casament. A Ciutat Vella, la Basílica de la Mercè i la Catedral van veure alterat el seu ritme quotidià, encara que la majoria d'afectats, veïns i comerciants, no semblaven agraviats pels preparatius. Un impacto de mucha gente y mucho movimiento y mucho más trabajo y alegría. La veritat és que ha sigut molt agradable i ha fet que vingués molta gent i la veritat és que estem molt distrets. En els col·lectius dels músics que toquem habitualment a la catedral, doncs està tenint molt impacte, no? Perquè segueixen venint la Guàrdia Urbana i ens fan a fora i a vegades amb molt males maneres i molt mala educació. Doncs a mi em sembla molt bé que es casin aquí, a més ho trobo molt maco, el que passa que és un enrenou per tothom, està clar. Molta policia, molta seguretat, pot dir que positiu dintre d'un aspecte, no? L'operació policial va desplegar 4.500 efectius arreu de la ciutat. Aquesta nombrosa presència, lluny de molestar, va ser molt ben rebuda pels veïns i comerciants de la plaça de la Mercè. La vigilància, a mi, és que perfecta. Perquè vas a tus anxes, saps que sempre tens algú que, no sé, la més petita, només has de sortir aquí fora, jo encantada, Molestias no, al revés, lo que pasa es que precisamente la policía ha hecho limpieza por todo este barrio porque hay muchos moros que pegan el tirón del bolso, en fin, y estamos ahora muy tranquilos. Ja, doncs, pot suposar molta policia, molta seguretat, que és el que crec que s'ha de ser en aquests casos. Ens ha donat molta vigilància, ens han netejat molt el barri, ens l'han adornat i tot això és vida pel nostre negoci. Un altre desplegament molt evident va ser el dels mitjans de comunicació. Més de 1.000 tècnics, 23 regidors, 25 unitats mòbils i més de 160 càmeres van començar a instal·lar-se la setmana abans de l'esdeveniment, sense interrompre el ritme normal del districte. No se ha perjudicado para nada, al revés, siempre mejor, ¿no? Porque limpian más vigilancia, para mejor. No, muchas molestias no, más que nada bastante más gente, televisión y demás, pero molestias ninguna. Res, tant l'acció policial com les càmeres com tothom, molt bé. Tothom està força content i cap problema. Et limita molt les persones que veuen la botiga, que puguin entrar, pel turisme mateix, que ara el turisme queda molt limitat, no? Però vaja, jo crec que com que és qüestió d'uns dies, que tot passarà i tornarà a funcionar tot normalment. Més que res és el tema de vehicles, o sigui, la gent no, perquè és un punt molt conegut de Barcelona, tothom ve a la catedral a veure això, o sigui, el pas de gent és normal. Suposo que el que més t'afecta és el tema de vehicles, que es posen per tot arreu i llavors això dificulta el pas. El casament va propiciar expressions iròniques que convidaven a la reflexió. Joves amb Iniciativa va felicitar els nuvis d'una manera molt original. Nosaltres, des de la nostra condició més aviat de republicans, per què no dir-ho, doncs vam dir com podem participar en la seva joia. Doncs vam decidir editar 30.000 postals, que són aquestes, i en les 30.000 postals el que venim a explicar és això, l'excepcionalitat de l'acte, que s'ho ha muntat molt bé, que a més resulta que reben ajuts a l'Estat, mentre que la Generalitat no dona un duro per polítiques d'habitatge, i com això és tan extraordinari, hem decidit enviar-los aquesta postal. Ciutat Vella, punt neuràlgic del casament, ha suportat comprensivament l'enrenou que comporta un esdeveniment de tanta magnitud. La majoria de veïns i comerciants han sabut trobar-hi la part positiva, la projecció internacional de la ciutat i l'activació del comerç, aspectes que han deixat en segon pla les molèsties que s'hagin pogut ocasionar.